Informació. L'oratge. I així començarem el dia en el municipi d'Ondara. Cel ben net de núvols i un vent que està bufant moderat al llarg d'aquestes últimes hores. Un vent de ponent que ja ha fet que les temperatures durant aquestes primeres hores del matí hagin pujat al voltant dels 18 graus. I tal com s'aprecia la imatge del satèl·lit Meteosat, veiem poca cosa de núvols, especialment l'àrea del Mediterrani i també del centre de la península Ibèrica. En el que avui el fet més destacat serà el vent que encara bufarà moderat, especialment de cara al migdia, un vent de ponent que farà que les temperatures pugen i a partir d'esta vesprada ja fins i tot podrien aparèixer alguns núvols cap a les àrees de muntanya. Núvols que s'acostaran també al nostre municipi i no descartem que esta vesprada el cel quede més cobert. Les temperatures, com hem comentat, amb tendència a pujar. Avui les màximes superaran els 25 graus donant un ambient bastant agradable. En el conjunt del cap de setmana, demà dissabte, tornarem a gaudir d'una jornada marcada per el sol. Demà les temperatures es mantindran molt semblants a les d'avui. L'única cosa és que el vent ja no bufarà tan moderat de ponent. Ho farà més fluix en forma de brises fins i tot en punts de costa. I de cara a diumenge una situació també molt semblant. Sol en conjunt, encara que al matí podem tenir alguns intervals de núvols baixos, especialment a prop de la costa, donat l'entrada lleugera de vents de llevant. Les temperatures de cara a diumenge tampoc sembla van a patir grans canvis, si cas les màximes podrien ser una miqueta més baixes. En resum, un cap de setmana per davant marcat per el sol i també per l'absència de precipitacions. Un cap de setmana per gaudir de totes les activitats així al nostre municipi. La cursa no hi ha ningú risc de pluja ni tampoc de cara a la processó del Corpus de diumenge. El bon temps sembla serà el protagonista.